Bé, nosaltres som Art Estudi, diguem així. Art Estudi és el nostre espai físic a Salt, que està en el barri vell, que és un estudi que vam crear fa uns 5 anys, 4-5 anys, perquè necessitàvem un espai on poder desenvolupar tot el que nosaltres fem. Nosaltres, diguem que Art Estudi és l'espai de creació que barreja les diferents disciplines que toquem. Nosaltres, jo vaig començar com a pintor, diguem, bàsicament amb aerografia, que toca ja molts camps, diguem, des de pintura sobre vehicles fins a decorats de teatre. A partir d'aquí vam anar evolucionant i ens ha anat aportant diferents coses que fem. Vale? En la web, tot el que explicaré està molt més ampliat i és molt fàcil de veure. Vale. En el que fem, ho vam separar una mica per apartats. Hi ha l'apartat de pintura d'aerografia, que és tant pintura mural com vehicles, com altres coses que es fan amb l'aerografia. L'apartat d'objectes, que diguem que és el que treballa més la Fanny, que és com molt més manual, té molta més paciència i fa com treballs més petitons, diguem així, tot i que amb totes les altres parts també col·laborem junts. Diguem. I després hi ha l'apartat de cursos i tallers, que fem cursos a l'estudi i després fem petits tallers de reciclatge o de coses així fora de l'estudi, no? Compaginem coses amb altres activitats. Això seria una mica així en plan resum. Després aquí podeu veure la galeria, els diferents apartats, exemples de coses. Posarem a l'inici de la web, que també surt una mica. Diguéssim que l'apartat d'objectes, us explicarem els projectes i d'allò, però que hi ha diferents tipus d'objectes personalitzats que fem. Bàsicament explicaré una mica els projectes que hem acabat últimament, perquè a la web hi surten quasi tots. En l'apartat de galeria hi ha les fotografies i després, sobretot els arts visuals, sota les fotografies hi ha una mica de currículum o de tot el que hem anat fent, i a cada un té el link de si hi ha el curtmetratge o el vídeo online que es pot veure. Si no, hi ha fotografies del que hem fet. L'últim que hem acabat de fer, diguem, a nivell visual, serien les últimes pel·lícules, que una és la d'Isaac i la Cuesta, que es morien un poc encima de les seves possibilitats, que hem estat en l'equip de direcció artística, juntament amb un altre director artístic de Barcelona, i la Fosa, d'en Pere Vilà, que tenim aquí també, i és una de les pel·lícules, de les últimes pel·lícules que s'ha fet a Girona, parlant de la crisi d'allò amb low cost, no? Tant una com l'altra són morieronès en plan corporativa, o sigui, vol dir que tot l'equip no cobra, sinó que si hi ha guanys de la pel·lícula, el benefici es reparteix entre tot l'equip tècnic i artístic. I la Fosa, doncs, que sense subvencions i sense Déu s'ha fet un vercami, un crowdfunding per aconseguir els diners per poder-la rodar. Després, d'un altre vessant, que seria la part d'espectacles i més visual, diguem, que treballem nosaltres, seria amb el grup de música Le Croupier, que l'acompanyem des dels inicis, que fem tota la part de videoprojeccions, de disseny gràfic i de posta en escena, tot el que és la vestuari o la posta dels elements escenogràfics que hi ha en escena. Una altra de la companyia és la de País de Botó, que també col·laborem amb ells en videoprojeccions, en escenografia i allò, que aprofito si algú té nens i diumenge fem un doble bolo a les 12 i a les 6 aquí a la Mercè, que és espectacle per a nens a partir de 3 anys. I després els projectes més recents, diguem, que seria el Sastre de Cançons, que avui, aprofitant el bòlit, volíem presentar el nostre personatge, diguem-ho així. Que el tenim. Que el tenim aquí, bueno, a Facebook he aprofitat per dir que el presentàvem aquí.
i que... Diguéssim que aquest és el personatge, el sastre de cançons, que és juntament amb en Carles Cors, que és el cantant de Le Corbier, que també és compositor i músic. Fem cançons personalitzades per a nadons, bàsicament, però per naixements o per comunions o per actes així, que són cançons completament personalitzades, tant en lletra com en disseny, com en el, diguem, en musicalment, personalitzades per a cada nen. Després, un altre dels projectes és els monstres de bressol, que són elements... Són objectes també per a nadons, que això, diguem-ho, ho fa més la Fanny, i també són completament personalitzats, tant ninos com bebeus, com samarretes i coses d'aquestes. Més personalitzades. Sabatetes, són coses més adreçades a nadons, més personals. I després, el que sí que hem anat fent també al llarg dels anys és cursos d'aerografia, que n'hem fet aquí a la Mercè, n'he fet a Salt també, i ara n'estem fent més personalitzats en el mateix estudi. Diguem, més, cada alumne, com que l'aerografia toca diferents camps, El que intentem és que cada alumne busqui la seva vessant de la pintura. Hi ha gent que ve del món de l'automoció que vol dedicar-se més a pintar pels cotxes, cascos i coses així. Hi ha gent que pastissers que volen adaptar en els pastissos, una mica més de... I els projectes de futur, diguem que hi ha diverses pel·lícules que estan buscant finançament, que també hi col·laborarem. Ja estem il·lustrant un conte juvenil, d'una autora que també ha començat ara i ens va demanar si volíem col·laborar amb ella. Hi ha una escenografia de la companyia Estampades, que també estem treballant amb el projecte que estan creant, diguem, i també col·laborem amb l'escenografia. I després avui ens han trucat per col·laborar amb en Guillem Lafoz, no sé si ho coneixeu, és el realitzador de Manresa, que també ha fet vídeos musicals, comercials i així, i havien encarregat de fer el videoclip dels últims guanyadors del Zona 9, que són Empty Cage, que són un grup que només ara també, i farem el videoclip d'aquest. Després, l'únic que volia fer era agrair al Bòlit per invitar-nos i a l'Ajuntament, i si teniu alguna pregunta, nosaltres mateixos.